Benvinguts, amics del Factor F, benvinguts a aquest especial nadalenc. Ja sabeu que ens agrada sempre acabar la temporada del Fem Campana amb un especial de Nadal i avui no us farem les nostres friquis recomanacions, sinó que farem entre tots la carta als Reis Mags o la carta al Pare Noel. Aquí hi ha la preferència que cadascú de vosaltres tingueu, o si en teniu alguna tercera, que tot podria ser. Donem la benvinguda als nostres companys per ordre en el que els tinc en pantalla. Marcos, bona tarda. Bona tarda. Fili Prim, amb el seu gat. Una persona tecnofuturista que em penso que és la Graciela. Hola. Bones. Mireia. Hola, què tal? Sergio. Buenas, què tal? Martí. Hola, bona nit. Franxo. Molt bones. I un servidor, Sergi Toboso. No sé, qui vol començar? Per ordre, ¿no? Sí, pues Marcos, t'ha tocat. Yo no estaba preparado para esto. Va fàcil, va fàcil. Pues vinga, què li has demanat al Pare Noel? Bàsicament, jo el que he demanat al Pare Noel ja m'ho han portat. Perquè el meu Pare Noel, sí, és que ho vaig encarregar amb temps, perquè ho vaig encarregar a AliExpress aprofitant l'11 de l'11. A veure. Que són les ofertes. A veure, no. No, sí, no. Espero que no hi hagi cap menor de 10 anys escoltant això, eh? No. Jo dic el Pare Noel que m'he fet jo a mi mateix. Precisament, no? Ja passa. Vull dir, a vegades no fan gaire cas de les cartes i ho has de posar tu. No passa res. Sí, i en aquest cas vaig dir, bueno, perquè com que igual aquest any amb el tema de que els enviaments van com van per la pandèmia, pues mira, yo me he comprado una espada láser. Una espada láser. De color rojo, azul, verde. Los tiene todos. Lo que quiera. La espada láser. Fa sorollets, també. Fa sorollets, fa llumetes, varias cosetes, i és... Vale, ja està. Ja he hecho ruido para destrozar YouTube. I aquestes són de les coses que he demanat. Després, ara ja, amb l'arribada de l'espasa, doncs al Papa Noel li demano més cosetes friquis com, bueno, més espases, que uno s'ha aficionado i s'ha emocionado, un soporte per poder la deixar exhibicionada i que ja estigui maca, i poca cosa més, perquè aquest any, sobretot, demano poder estar amb els altres. Sí, tenir més temps d'estar amb la família sense restriccions i poder fer partides com fèiem abans. Eso es lo que pido per Navidad. Bueno, si l'any que ve us trobeu amb Marcos pel carrer, el podeu ratar un duel d'espases làser, que ell ja té la seva. Això i fer-li una abraçada, si et deixen. Si ens deixen, clar, sí. El tema està que, sí, com estan les coses, a veure si no et deixen d'una vez. No, les fem virtuals, ara les fem virtuals i ja està. Així, Wakanda forever. Fili Prim, t'has portat bé aquest any? Bueno, jo espero que sí, jo diria que sí, clar, que ho digui un mateix fa lleig. Jo soc un molt bon minyó, ara m'ha caigut la corona per aquí, però... Bueno, jo sempre demano, passa que no en dec portar prou bé, sempre demano una hot toy. Però, clar, està la cosa complicada i bueno, jo em conformo en que em portin els 4 tomos que me falten per acabar tot el publicat de Spider-Man a Espanya, que ja ho tindria. Bueno, recordo que l'any passat vaig amb en Franxo, aquest any ho aconsegueixo, però entre pandèmia i una cosa o una altra no ha pogut ser i, bueno, ho demanaré per un element si ho aconsegueixo, no? I jo amb això i amb algun llibre més ja estic happy. I a més ja vaig aconseguir l'últim nino de Spider-Man, us l'ensenyo ara, que és el meu subjecte. Mola molt. L'Spider-Man que venia. I amb això ja soc feliç. I com deia en Marcos, que l'any que ve sigui una mica més normal i podem... Jo sobretot trobo faltar molt anar a l'estudi de ràdio. Trobo molt anar a gravar a la ràdio, que és un moment que em posava molt i molt bé. Veure'ns les cares mentre estem xerrant en directe no té res a veure. És molt Aquests momentets no van faltar, però bueno, paciència que tot arribarà. Molt bé. Graciela. Hola. Jo crec que la teva carta... Mira el que et diré, La teva carta és la més llarga de totes i 3/4 parts, si no al 100%, és Star Wars. Bueno, la segona part l'has encertat, el 100% és Star Wars. No, però no és molt llarga. Aquest any només he demanat un llibre de Throne i ja està. A part de, bueno, que ens deixin que podem sortir i tot això, però poca coseta aquest any. Sé com està la situació i he dit, mira, amb la calma i ja està. Has dit el llibre de Trou? Throne, sí. Què?
pels que ens escolten a la ràdio potser no ho veuen, però la Graciela porta un casco que sembla una ensaladera. No t'estàs fixant prou. És una gorra de soldat imperial negra dels oficials d'intel·ligència amb llums de Nadal al voltant. Aviam, Tematitzada de Nadal. Vale. Aquí hi ha 3 persones amb gorros de Nadal i m'han fet enveja i dic, saps què? I he improvisat perquè no en tenia cap. És que aquí, en sèrio, la llum, clar, se't veu tot negre i es veu com una... Jo t'ho explico, Francho. Però ja t'hi veu? T'hi veus? Jo veig, però no se'n veu, sí. No, sí, és que rotllo, Daft Punk conoce el Imperio. O sigui, és una barreja entre Daft Punk i l'Imperio i tenim la Graciela. Directament, sí. Fica una postdata, Graciela, poder estrenar el teu uniforme d'oficial imperial. Sí, estaria molt bé poder-lo estrenar algun dia, l'any que ve. Perquè en principi jo tenia calculat estrenar-lo aquest i mal. Home, sempre el pots estrenar per Cap d'Any, cada dia és molt cuca. Tampoc mires molt lluny, te'l poses a Cap d'Any durant el sopar i ja està. La família ja et coneixen. Bueno, si vas d'oficial pel carrer, escolta, si et venen uns urbanos, estan per sota de l'oficial, no? Suposo. Els soldats que... Bueno, els uniformes negres són oficials d'intel·ligència o m'equivoco? Bueno, sí, els d'intel·ligència van de negre, però no... Bueno, deixem-ho estar. Això d'intel·ligència, entre cometes, no? Era l'única tela disponible, ja està. No la vi. Mireia. Els oficials de Star Wars no són com els de Star Trek, eh? Cada color significa alguna cosa, ja. Vale. Un orden de muertes. Mireia. Ja? Hola! Doncs jo la veritat és que no m'he pensat massa. Jo suposo que si hagués de demanar alguna cosa als Reis, doncs entrades per teatre, entrades per concerts, entrades per cinema, per bellugar-me, que jo crec que és el que trobo més a faltar. El que passa és que tal com està la cosa, el divertit d'aquestes coses potser és sortir amb els col·legues i poder-hi anar acompanyat. Aquest any he pogut anar molt poquet al teatre, hem anat a veure molt poquetes coses i bueno, jo ho ajuntaria tot, que em deixin sortir per poder anar a concerts, per poder anar a cinema, a teatres i aquestes coses i ja està. I és que soy muy simplita també. I m'agraden les sorpreses. O sigui que jo estic oberta a qualsevol tipus de regal de qualsevol altra mena. A Star Wars, a Star Trek, me da igual, todo. Yo picoteo todo, lo que haga falta. Orville, que vuelva Orville. Orville, sí. Bueno, a veure... No? Confirmant nova temporada. Sí, però t'ha trigat. El regal que m'aporten los Reyes Majos d'aquest any és la tercera temporada de Cobra Kai, el 8 de gener. Però aquest ja el sé, aquest ja no és sorpresa. Ens has de fer crítica del còmic, no? Que han tret versió de còmic. Yo te critico lo que tú me digas. No, lo que tú quieras criticar. Ay, que para el meu cumpleaños me van regalar un Johnny Lawrence, ¿eh que sí, Marcos? No sé de qué me hablas. No sé què és un Johnny Lawrence. No saps què és en Johnny Lawrence? No. Molt malament. Haurem de fer el programa de Cobra Kai i te lo escuchas y te lo empolla. Vale, ya está, ya m'has respost qui és. Ok, Sergio, ¿qué le pides tú a la Navidad? ¿Qué le pido a la Navidad? Yo es que soy muy antinavideño, siempre he sido un Grinch desde pequeño. Pero básicamente, ¿qué le pido? 4 ruedas de repuesto al coche, que le hacen falta. Joder. Básicamente, le pido eso, una revisión al coche y poco más, porque ya también Papá Noel fue listo y en el Black Friday dijo, mira, te voy a pasar los regalos antes de tiempo. Y entonces, nada, solo pido eso. Un poco de arreglillos al coche y que este 2021 sea mucho mejor que el 2020 en el tema de cinematográfico, ¿no? Porque lo van a estrenar absolutamente todo. Nada, que se pueda quedar con la gente, tomar una birra y pasarlo bien y que eso es lo importante, la compañía de los demás, que es lo principal. Ai, que emoció. Martí. Hola, bones. A veure, jo el que demano també és poder sortir, perquè trobo molt a faltar doncs, a la gent, vosaltres a la ràdio, als meus col·legues de rol, d'ajuntar-me enmig de dotzena de persones a la llibreria, amb Franxo, de petar la xerrada sobre còmics, però, dic, tret d'això, que és el que més trobo a faltar i el que més realment m'agradaria, m'he demanat com per mi sol
perquè no ho penso donar ensenyances a ningú més, tot per mi, vale? Un petit dibuix de l'Adric Ortiz, de dibuixant de Fan Hunter, vale? Del Dr. Manhattan, vull dir, l'escena que es dedica a matar vietnamites en el dit. I un pilot de còmics antics, que és el que realment m'agrada. I és l'únic que demano al Pare Noel. Molt bé. Coneixent-te, 2 sacs només amb còmics antics. El trineu sobrepès només amb còmics. Ja. Que pesen. Me lo cuentas o me lo explicas? No, te lo cuento. Que haig de confessar que m'has ficat en el teu món obscur de còmics antics i estic recopilant tots els còmics de Star Trek també antics de l'època dorada del seu dia i sí, pesen. Doy fe. És perillós, sí. Franxo. Estic acabant d'escriure la meva carta als Reis Mags. Estic aquí, estic fent. Molt bé. Estimat Reis Mags, jo per aquest any vull poder fer una partida Marvel Champions normal, amb el Marcos, el Pedri Toboso i el Filip Rim. I guanyar-la. Vale? També vull anar a veure una actuació de Dracònia i veure la Mireia allà enmig de l'actuació a tope. Vale? Tercer, si s'estrena alguna pel·li turca xunga, amb el Sergio, l'último clip, i allà disfrutar, veure-li la cara, veure com disfruta veient la pel·li turca. Després, un dia, suposo que aquest any es farà la Fira del Còmic de Folgueroles i aleshores em sumaré al cotxe del Martí i anirem cap allà, a veure si trobem algun autor que ensenyi alguna cosa. Si el Saló del Manga es fa, segurament em faci un cosplay i vagi amb la Laura i la Graciela. No sé si aniré, potser jo vaig a Stormtrooper i així la Graciela pot donar ordres a algú. Vale? Jo et subo. I també vull anar de safari fotogràfic amb l'Arnau. Fotogràfic, no caçarem animals. Però m'aniré de safari amb ell. Aquí a l'Albera o així, jo què sé. Mira una rata o mira un... jo què sé. Pues que m'ho vagi dient. I sobretot, el que vull és tornar a la ràdio. Tornar a Ràdio Vilafant amb tota aquesta bona gent, amb l'Ivan i companyia que estan allà i amb els companys del Factor F, que sí, ens veiem molt per la tele i és molt xulo i us estimo molt, però vamos, també necessito tocar un poco. Això seria la meva carta als Reis. Perquè de còmics en tinc, la llibreria avui no sé. M'ha agradat molt la teva carta. Afegiria això, no? Bueno, ja ho ha dit algú de vosaltres, que el 2021 sigui molt millor del 2020, que si algú es pot permetre el luxe de comprar regals, es facin amb el cor, la primera, siguin el més útils possible, es comprin en comerç de proximitat i qui no pugui fer regals, qui no pugui fer la carta als Reis, li desitjo que no gaire tard realment pugui fer-los. Llavors, en aquesta època ens posem tots molt nonyos, ¿vale? I més en aquesta que és molt atípica, ¿vale? A falta de paraula millor. Per tant, els millors desitjos des del Factor F, des de Ràdio Vilafant a tots, ànims, que ens en sortirem. Així que aquesta és la carta de Reis, que jo crec que tothom, el primer punt és aquesta. El segon punt, doncs mira, que arribin més llibres de les muntanyes de la locura d'en Serge Pinyol, que per fi arribi la tercera part de la saga aquesta estel·lar d'en Brandon Sanderson, que puguem tocar-nos, que puguem... Bueno, amb el bon sentit de la paraula. Bueno, Sergi, si te pones así de juguetón, mira, mejor amb el bon sentit de la paraula, que puguem trobar-nos... Sí se puede, no? Sí se puede. Sigui per fer una cervesa, sigui per anar a l'estudi de la ràdio, que sí que es troba a faltar, o sigui per planificar la propera fricada esbojarrada que fem. Així que ahí queda eso. ¿Vale? Bons desitjos per tothom i ja està. Algú vol afegir alguna cosa o ens despedim del 2020 i ens encetem al 2021 amb això? Jo només el que deies tu, afegir això, que tot i que sabem que hi ha gent, hi ha oients i companys i seguidors que ho han passat malament, doncs mirar de ser una mica positius i pensar que, bueno, que el 2021, doncs, a poc irà pujant de per bé, de mirar d'animar-nos. I si aquest any no s'han pogut fer coses, com dius tu, no s'han pogut comprar regals, no podem estar amb la família, l'any que ve el Nadal hi tornarà a ser, tot així tornarà a ser i que paciència i molt d'ànims a tothom.
Aquest any el millor regal és tenir la gent de casa. Sí. Que a vegades no li donem la importància que tenen, eh? Anda que no. Sí. Pues res més, Estem molt tendres, Escolta. Sí, estem tendres. Avui és un programa tendre. Vale? Pues lo dit, bon Nadal i feliç any nou i faves tendres i totes aquestes coses curses que es diuen... No? Faves tendres? No sé. Bueno, jo dic paz. El tio, caga tio, vull dir, no sé, vull dir, les coses que són... Paz, amor i croquetes. I ja està. Mans, distància i croquetes. Paz i amor en la Terra Media. Molt bé. I abans d'acomiadar-nos de tots vosaltres, també us deixem, com no podia ser d'una altra forma, amb notes d'àudio que la resta de companys i col·laboradors del Factor F, concretament la Laura i l'Arnau, ens han fet arribar perquè, malauradament, no han pogut assistir a aquest programa. Llavors, us deixem amb les seves notes d'àudio i ara sí, bon Nadal i ens veiem l'any que ve. Adéu, nois! Gràcies. Bones, companys. Doncs, bueno, per aquest any, per la carta dels Reis, la veritat és que no m'ho havia plantejat gaire, tot i que m'he portat molt i molt bé, però poca cosa aquest any, la veritat, perquè a mi me lo trae la competència normalment, que és el Papa Noel. Els Reis habitualment no m'aporten gaire res, perquè no... O sigui, sempre he fet el Papa Noel i així tenies els regals abans. Aleshores, que en el meu cas, la meva llista serà més de Papa Noel que no pas de Reis. I, bueno, bàsicament hi ha 2 jocs de taula que vull, que un és l'Unicorn Fever, que és de carreres d'unicornios, és tal com suena, fas apostes i per el unicornio ganador. I, bueno, després vull un altre joc que es diu Papillion, que és com que tens un jardí amb flors i tal, i portes les teves papallones i has de fer el jardí més maco per que les teves papallones hi vagin. I després també vull una figureta d'un personatge que es diu Gaku, d'una sèrie que es diu Idolish, que és un nendoroid, que són... Els nendoroids són uns ninos que són així, tipus cabezones, que els hi pots canviar de cara i de cos i així molt monos. I, bueno, i poco más. No, aquest any, tot i que m'he portat molt bé, no els he demanat gaire res als Reis, le demano a Papá Noel que viene antes y así tengo los regalos antes. Vale? Vinga, adeu. Bona tarda, friqueros i friqueres del Factor F. Soc el veterinari friqui. S'acosta les festes de Nadal, no? I pregunteu sobre llista de Reis. Aviam, jo per Reis sempre demano moltíssimes coses per acabar col·leccions i temes. Sempre te n'adones que n'acabes menys de les que les comences. Per tant, és el Circle of Life de tot i no s'acaba mai. Per comentar alguna concret, que sí que seria superfriqui, és, atenció, perquè ja està en llibreries i serà el regal dels meus Reis, perquè m'he portat superbé tot l'any, l'últim llibre del Brandon Sanderson, de Los Archivos de la Tormenta. Vale? És el quart número d'una sèrie de llibres, que és això dels Archivos de la Tormenta, que es diu El ritmo de la guerra. Ojo, que és no apte per tots els públics, ja que és literatura fantàstica d'alta volada, vull dir que no és una hamburguesa fast food, sinó que és una hamburguesa de vedella de proximitat, vull dir, tonyina de la llotja, saps? Tema molt important. I has de ser, i t'ha d'agradar llegir, perquè són, no sé quantes pàgines són, però, què, 2.000, 3.000? És un bon totxo per disfrutar-ho, per prendre't un munt de cafès mentre un llegeixes i per gaudir d'un món que no s'acaba mai, que és el que està dintre del cap d'aquest escriptor. Vale? Una abraçada, campions. Adéu. I pels que us heu quedat aquí al canal de YouTube, en aquest vídeo, vale, també volem acabar de perfilar aquest Nadal. Jo amb el vostre permís em trec el gorro, que em va petit, de Pare Noel. I entrem a parlar d'un tema que tots els que estem aquí tenim una edat, menys la Graciela. Tots tenim una edat. Alguns tenim hasta 2 edats i tot. Tenim molt bons records dels nostres primers regals o dels regals més desitjats que vam rebre en els nostres Nadals. I avui parlem d'això, de les joguines i jocs de la nostra infantesa.
Jo proposo que la Graciela es tregui la gorra, que no li veiem la cara. Sí, no et veiem la cara. ¡Ostras, es Graciela! ¡Hola, Graciela! ¡Sorpresa! Yo pensaba que era todo el rato Chimo Bayo. Digo, a ver si se arranca con la tía Enriqueta. Molt bé. Llavors, també no sé qui vol començar, vull dir, sortiran coses comunes fijo, perquè hem crescut amb, quasi amb els mateixos referents. Sí. Bueno, puc començar jo, que sóc el més jove? Vale. Fem-ho per edat, vinga, va. Vinga, va. Jo, els meus joguets que més me'n recordo són dels Madelmans. No sé si algun ha tingut, vale? Heredats. Heredats dels cosins grans. Jo dic que els meus Madelmans em va costar molt que me'ls portessin i no els he trobat i els volia buscar. He tingut perquè tenia el Madelman Superman, que aquest sí que em va costar molt de trobar. Vale, encara me'n conservo alguns i n'he anat comprant. De tant en tant encara els compro. Quan trobo alguns que m'agrada i no estan molt desfasats de preu, encara els compro. Com aquí darrere, no sé si es veu, els podeu veure. En tinc alguns de més nous, però tinc una caixa encara que n'hi ha mitja dotzena que són dels que jo tenia quan tenia 10 anys. Però els he buscat i no els trobo. Estan guardats sota clau. A mi els Madelmans al seu moment va ser una cosa que em va agradar moltíssim, ¿vale? No hi havia... Quan jo era petit no hi havia tantes coses com ara. No hi havia consoles, no hi havia jocs de rol... Llavors, els Madelmans podies fer una mica el que tu volies en ells. Tenies l'explorador, tenies els militars, el submarinista i podies fer una mica el que tu volies. Jo, el joguet, per mi, que em vaig arribar a tindre molts i el meu germà me'n va arribar a trencar molts. A més, tenien que se'ls trencava el dit i llavors ja no podien aguantar les coses, ¿vale? Sí. Que trist. Sí, tienen un dedo en cada mano, se le rompía el dedo, entonces ya no podían aguantar las cosas, quedaban así. Y los primeros, me acuerdo que los primeros que salieron, o sea, en vez de pies, tenían como un eso y los clavabas en las botas. O sea, las botas estaban con clavadas, no tenían peus. Ja els segons tenien peus i els podies ficar, perquè era una cosa molt psicodèlica. Déu-n'hi-do. Això jo me'n recordo que jo sempre demanava, quan va començar el boom de les consoles o els ordinadors, jo demanava un ordinador o un videojoc, però clar, a casa estava la cosa com estava i no es podia. I me'n van portar del bazar que hi havia al port de Barcelona, no sé si us en recordeu. Sí, és veritat. Van portar una cosa que es deia Atari 2600. L'Atari. Jo tenia el Commodore 64K. En aquests moments, bueno, el perill. I clar, jo em vaig decepcionar molt al primer moment perquè dic, això no és el que jo vull. Però bueno, ara llavors recordo que tenia jocs mítics. Tenia un de bàsquet i la pilota era quadrada. La pilota de bàsquet era quadrada, o sigui, era impressionant. Llavors tenia un d'un cangur boxejador i segur que també, Martí, el dec tenir guardat per no ser un pare. Això i una cosa que me'n recordaré sempre per Nadal, allò que em vaig despertar el dia de Reis, em vaig trobar Hola, Gwen. Em vaig trobar una pila així molt alta i molt estreta. Dic, hòstia, això què és? Em vaig desembolicar i eren com 20 o 25 cotxes d'aquells Majoret. Els Majoret. Em va encantar, o sigui, va ser algo al·lucinant. Poder tenir aquella pila de Majoret. Mira que no tenia garatge ni tenia res, però m'era igual. Però aquella pila de Majorets és algo, hòstia, és un dia que el recordo molt especial. Els Majoret eren els millors. Parlant de cotxes petits, un incís. Han tret el buggy de Spider-Man com cotxe, han tret els de la pel·lícula Els Vengadores i el de Spider-Man és el el famós buggy del còmic. Però aquests ja són Hot Wheels, no? Em sembla que sí. No, el que fa els cotxes de superherois és Hot Wheels. Jo al seu temps havia tingut cotxets, no me'n recordo la marca, fa molts anys, quan vaig començar, i tenia, per exemple, el del Tom i Jerry, el primer Batmòbil, la nave del Buck Rogers, vull dir, la mítica nau del Buck Rogers, que no sé... I llavors això el meu germà es dedicava a desmuntar-me'ls. Però abans aquests cotxes ja existien, que no me'n recordo la marca, però el que passa que no eren tan com ara. Observa alguna empatia, constructor, ¿no? Obsesión con tus muñecos o algo.
era molt petit, el meu pare era conductor de camió i portava una hormigonera. Portava hormigoneres o portava bolquet. I em van portar un bolquet taronja enorme, jo era petit i que havia sentat darrere el bolquet. Jo podem sentar en un camió com el papa, era l'hòstia allò per mi, saps? Això són els records més macos que tinc de les meves joguines. ¿Me toca a mí para edat o cómo va esto? Ya Sí, no va. sé. Pues venga, sí. No venga. gosaria preguntar. Pues... No preguntaré más. A mi m'és igual, doncs jo no sé, jo he tingut molta sort, he tingut una infància superguai. Els meus pares, a més, han sigut sempre gent superimaginativa i jo el dia de Reis em muntaven gincames a dintre de casa per anar a buscar els regals, m'amagaven els regals a dintre de globus que havia de rebentar i era tota una experiència anar a buscar els meus regals de Reis. Potser recordo molt que vaig anar molt pel sac amb un escalèstric, que al final vaig tenir, però els escalèstrics els primers, aquells que anaven amb un mando superputre, que anaves apretant amb una palanqueta. Que siempre corría más el rojo. Sempre, però bueno. I aleshores, no sé, sobretot sempre m'han agradat molt els llibres d'aventures i coses d'aquestes des que era petita. I després me muntava jo la pel·lícula, leia els llibres i me muntava la pel·lícula. Jo sempre he sigut molt imaginativa i clar, com que soc filla única, pues me montaba yo sola las pelis y hasta ahora, vull dir que jo me continuo muntant les pelis con mis 44 en todo lo alto. I no sé, és que per mi els Reis, més que els regals, més que les joguines que havia demanat, era l'experiència en si dels Reis, la il·lusió que et feia, el sortir al carrer a fer-te la foto con el rei, jo què sé, xorrades d'aquest tipus. I el dia de Reis, doncs, el roscón i la família i les pel·lícules que me muntaven perquè jo pogués trobar els meus regals. Així que, no sé, si hagués de triar una sola joguina no podria. He tingut molta sort que els meus pares sempre han pogut regalar-me pràcticament el que he demanat. També és cert que tampoc era una nena d'aquelles de no, quiero esto y esto y lo otro. Sempre triava una o dues cosetes i el resto eren sorpresa, que m'encantava. Sí, jo soc així. Me recordo una vegada, mira, una anècdota. Em va donar per fer figuretes de fang i de plastilina i tot això. I el dia de Reis em van embolicar com 6 paquets d'argila i me'ls van distribuir per tota la casa. I anava trobant paquetets d'argila per tot arreu. I a la meva mare se li va oblidar que n'hi havia un que no l'havia trobat. I potser al febrer o al març que vaig trobar un últim paquet d'argila a sota del llit. Suposo que no es compraven massa per allà. Que ta mare no tenia per què saber-ho, van fer els Reis. Digues? Clar, no. Però sí, perquè ells eren els encarregats. Els Reis els hi deixen i ells ho col·loquen. Els Reis no tenen temps de muntar gincanes, tio. Està guai, Ja està. Era molt divertit. A més, jo sabia que aquell dia tenia joc per rato, ens podíem passar hores, frío, caliente. Era superdivertit. Jo disfrutava quasi més amb el joc amb els meus pares i així que, a veure, te miento, ¿no? Però vull dir, aquell dia disfrutaves més amb el joc potser que amb una joguina. Pues ya evidentemente era una nena, por lo tanto, somos humanos. Però jo aquells dies els recordo molt de joc i això. A més és això, que com que soc filla única, no tenia família i continuem sent molt poquets a la família, era mi dia especial de mi. Muy bueno. Siguiente. Sí. Per edat em sembla que li toca el Toboso. No em dic que no parlaríem d'edats. Que cabron! Mira, jo coincideixo amb la Mireia que poder, quan som petits, les joguines són molt importants, òbviament, però quan et fas gran et dones compte que lo xulo era muntar el pessebre a casa o decorar l'arbre de Nadal amb les meves germanes, en aquest cas, o posar serpentines o coses d'aquestes, o algo tan tonto com el dia de Reis anar a casa de tots els oncles i trobar-te amb tots els cosins per veure què t'havien deixat els Reis als altres costats, no? Recordo també, jo què sé, celebrar el tió. Per mi, la festa més important no era ni el Pare Noel ni els Reis, era la nit del 24 el tió, perquè muntàvem uns saraus, tota la família, nens, joves, adults i els més grans, vull dir, era festa per tothom, vale? A casa la meva tia Dolors, vull dir, ho recordaré tota la vida, i encara ho fan, vull dir, amb els més menuts encara ho fem. Joguines especials, doncs el barco pirata de Playmobil,
ja ho he dit més d'una ocasió, vale? Que la meva mare va obligar a donar-li al meu cosí quan em vaig fer gran, mai de la vida li tornaré a fer cas. Jo també tenia una grua, saps com aquestes grues dels ports? Que és rodona, que va per damunt d'uns raïls, no sé què? Doncs recordo perfectament una grua d'aquestes que m'ocupava mitja habitació. Tinc records també de l'Ibertren, el famós, em penso que es deia Ibertren, aquestes maquetes de tren que et venia la locomotora amb els vagons, les vies, un túnel, no sé què, no sé quantos. Hi havia una que es deia Ibertren. Sí, Ibertren, tinc aquest nom al cap, i el Castillo Exin. ¡Oh! ¡Y el Cinexin! No, el Cinexin jo no el vaig tenir mai, però les piezas de Castillo Exin per fer els teus castells, les teves torres, amb les banderetes i no sé què, genial. A partir d'aquí, el següent, Tente, i no he volgut entrar amb Lego com sí que va entrar amb Franco. Em vaig quedar amb el Tente. Ja veus. Perdona, Sergi, saps que de les 5 castillos hi havia 4 varietats, no? Hi havia 4 rames, diguem. Bueno, jo la medieval, que eren les peces així tipus de color marró muralla. Sí, després hi havia el Far West, que era per fer cases. A més, les peces són compatibles unes amb les altres. Havia el Far West, que inclús ne van arribar a sortir uns quants que portaven figures del Lucky Luke. Un, que em sembla que van treure només les primeres i després em van desentendre, que eren de color rosa, que eren per nenes, per l'època eren per nenes, en floretes i tal. I a l'última, que aquesta sé que a en Filipim li agradarà, els edificis de Spider-Man que construïes un rascatel i ficaves un Spider-Man que es penjava. Jo el vaig veure. Tio, i tu sense saber-lo. Clau. Jo en tenia la meitat del meu i la meva dona el va regalar. Oh! Això no es fa. Em quedava la meitat d'un edifici perquè em faltaven peces de... Perquè això són joguines que venen de molts anys i la meva dona el va regalar perquè... Però... Si faltaven peces, segur que el teu germà les havia comprat en els Madelman. No, Madelman. Ara per això tinc la mania de guardar-ho tot i no ho trobo, perquè no m'ho toquin. Sí. A nivell de videojocs o consoles, mai va arribar cap consola a casa meva, va arribar directament un PC, el Commodore 64, precisament. Després ja vaig saltar al 086, els primers ordenadors personals, i vaig tenir la sort de tenir amics que un tenia la Mega Drive, l'altre tenia la Master System, l'altre tenia la Super Nintendo, i vaig anar picotejant així de tots els col·legues. Jo que dius, jo tenia la sort que tenia dos amics que els seus reis eren nens que es portaven magníficament bé perquè tenien uns reis molt esplèndids. I un tenia un Amstrad. Oh, jo en tenia un Amstrad. Un Amstrad i l'altre tenia un Spectrum. I em sembla que l'Spectrum que anava amb les cintes de tipus casset, no? Em sembla que era. El Commodore 64 també anava amb cintes. Sí. I tenia la sort que tenia aquests dos veïns, eren amics meus i encara ho són, que ells tenien uns anys esplèndids i jo podia aprofitar d'això, no? I tenien el Cinexin, abans que ha dit la Mireia. M'encantava. Jo el vaig destrossar, el vaig desmuntar per saber com iba. La versió original. Sí, mític. No sé, Sergio, ¿puede? ¿O Marcos? No sé, si Marcos o jo. No sé, jo crec que tu ets més jove que jo i en Sergio està ahí. Sí. Jo crec que en Sergio, potser. No sé, yo soy del 81. Yo 81 también. Un día si volvemos a un concurso. Sois más viejos vosotros que Sergio ni Sergio. ¿Ves? ¿Qué me estáis contando ahora? Ah, que parezco más viejo. Vale, venga, hasta otra. Pues venga. ¿Qué es eso? Es que no Martí, veig què ensenyes, Martí? Una pel·lícula de Super 8 antiga, del Charles Chaplin. Super 8. ¡Qué fuerte! Vale. Wow, ¡Qué guai! Puja, Martí, puja. Una mica més. Ahí, oh! Madre mía. ¡Qué puntazo! Eso no era en español, ¿eh? Cuidado. Cuidado. No era en español, ¿vale? ¡Qué guai! VSO 1.1. Atmos. Oh, això és... Una relíquia. És un casi THX. Sí, això és només vell que em queda de quan era... El meu pare era aficionat a aquestes coses, val? I l'altre que em quedava era l'Imperio Contraataca, que durava 26 minuts. No sé per què. L'Imperio Contraataca en 8 mm dura 26 minuts.
¿vale? O sea... Es que van al lío directo, van al lío. Otro montaje. Al saco y ya está. Otro montaje de George Lucas, ¿no? No sé, era que... Vale. No. Si fuera de George Lucas duraría 4 horas y tendría todo hecho por ordenador o CGI. Sí, però és... Vale? Són les dos pel·lícules que en quedaven i una és aquesta i l'altra és l'altra. Vull dir, són... Sí, una és aquesta, l'altra és l'altra, evidentment. Sí, no hi ha més. Sí, són dos, una i altra. Sí. Doncs jo, creixent en una família que érem dos, jo i mi hermano mayor, jo heredava les joguines. I moltes vegades sí que tenia l'Exin Castillos, però le faltaven la meitat de les piezas. Teníem el Cinexin, que era el de Garfio. En Peter Pan i la baralla amb Garfio i era... Tenia Sària. Jo només tenia una. Sí, jo només tenia una pel·lícula perquè és el que tiene heredar. Tenia també Playmobils i molts Playmobils tenien el brazo de cañón, perquè quan se li cau la mà, posa la mà i què jugábamos? És un brazo de cañón. Era Mega Man. Aquí podía agafar cosetas y era un cañón láser. Porque no puedes hacer otras cosas si no tiene brazos el Playmobil. Y se li solían trencar molt els braços i perder el pelo. Eran cosas que li solían pasar. Per tant, jo tenia un que era calvo y con dos de esto, que era el señor láser. No podía ser otra cosa y era el villano. El Mr. Moñones. Sí. Un superviviente de Chernobyl. Dios. Després, també em van regalar el Màgia Borràs. Vam fer un truquillo que era una bola d'espuma que et posaves a la mà i seria un muñequito. I era una puta bola d'espuma. O sigui, no era otra cosa, era una bola d'espuma con la forma de la cosa. Ya está, no tiene más. Oh, que gran d'esto, saps? Hi havia un cubilete, no?, també, que... Sí, hi havia... Tapat dintre d'un altre. Molts dels trucos eren realment molt... I l'explicació era molt... Te pondrás delante del público, cogerás a un miembro de la audiencia y tú... Mamá, que me dejes. Hazme caso, mamá. Però si amb una miqueta així, que era per crios, no fastidies, que veu que... No, però si... Estamos locos. No, si el que dic és en el seu moment era com... Però ara dius... És que era molt putri. Tenies tota la gent mirant què feies, era guai. Jo he de dir, Marcos, que per aconseguir el moll anar per Reis, va haver un any que vaig fer servir el Màgia Borràs i Xistes i aleshores a l'habitació, a la porta de la meva habitació, el dia de Reis vaig ficar entrades 100 pesetes. Em volia comprar còmics i aleshores vaig ficar jo. I la gent, o sigui, quan entraven els meus tiets i així, ara ho penso i dic, madre mía, que papelón. Els explicava acudits que m'havien explicat al col·le i de tant en tant, si deixaven diners, els hi feia un truc del Màgia Borràs. Pues a mi me sembla fantàstic, tu. Era empresario ya de pequeñito. ¿Sabes? Empresario, cómico... Aquí ja... Després també, jo era molt aficionat als dinosaures, amb el qual tenia mucho muñeco de dinosaurios, no articulados, eran muñequitos de dinosaurios, i clar, quan van estrenar Jurassic Park, jo estava como... Y era, clar, mi pequeño yo era como... ¡Qué guay! Era meravellós. I de consoles jo tenia la Master System. No, clar, otra. La Master System amb un joc de ninjas que era de Ninja. O sigui, aquí el señor que puso nombre al juego... Estava inspirat. S'ho va currar. Sí, no, el recordo allò amb carinyo, l'Alien 3, que també era de la Master System, i el Golden Axe. I l'Alex Kidd que venia dintre, no? No. En el cas, no venia l'Alex Kidd. No. El Alex Kidd in Miracle World. Madre mía, la memoria. És veritat. Jo no recordo quin venia a la... sí, l'Outrun, no. Quin venia? No me'n recordo. L'Outrun. Clàssicàs, l'Outrun, tio. No sé quin venia a la memòria, ho tindria que mirar, però jo el que més recordo amb carinyo era el Golden Axe. Per mi va ser un joc brutalíssim, una banda sonora increïble. Quin personatge de Robles, Marcos? No, és que la Master System només tenies un personatge, el Bárbaro. El Bárbaro, vale. Però sí tenies que podies escollir a quins poders volies, el 3, de 5 o de 7, que era el Tierra, el Rayos i el Fuego. I aquest era el joc que bueno, jo recordo moltes partides i que ma mare va dir, ¿te quieres dejar de cabrear con la máquina? ¡Va a matar al hijo de puta! ¡Hace trampa la máquina! Sí que feia trampa. La
màquina de trampes! És una tramposa! Aquelles grans consoles que no tenien per guardar la partida i o te la passaves al tirón o nada. I molts dels d'ara diuen que claro, no puedes ponerlo en pausa porque es online. No hi havia botó de pausa a la puta Master System, eh? Te jodes. Bueno, sí, el botón de pausa estava en la consola. O sigui, havies de fer... L'Spectrum que tardava 20 minuts a carregar una cinta. I llavors, no sé si us en recordeu que llavors, quan la cosa es començava a modernitzar, hi havia les primeres edicions del Micromania, que era enorme. Sí. Era una revista. Revistaca, sí. Enorme. I a més et deia, truco para no sé què. I era una pàgina de XI 1, 2, 0, 20, 3, 4, 5... I miraves un quart d'hora per ficar els codis. I, hosti santa. No, i molts cops jo estic segur que s'ho inventaven perquè jo ho vaig provar amb més d'un joc i això era mentira. Jo me'n recordo de casa d'haver jugat al Dr. Livingstone. No sé si havíeu jugat, us sona? Em sona haver jugat aquest. El Dr. Livingstone, llavors el que ara s'ha tornat a posar a la moda dels Cooks, el Warps, com es deia? El Lemmings, no. El Lemmings, i llavors el Lemmings i els Warps. Sí, doncs Warps. El Warps, sí, el de las batallas de gusanos. Sí. Els Lemmings, mira que el Lemmings era bastant simple, però tenia una viciada, els Lemmings, increïble. Els Lemmings, amb una revista, no recordo quina, però a Micromania no era, regalaven un disquet de 5 i quart per PC, que era el Lemmings Christmas Edition, i eren 4 o 5 nivells per especial Nadal. Amb gorritos. Joder. Bueno, pues me toca... Marcos, sí, ya está. Esa sería la cosa, sí. Pues a mi la veritat és que el que més m'agradava de Reis era que el dia abans, una miqueta la tradició que teníem a casa, que era la nit abans, després d'haver anat a la cavalcada i així, ens anàvem superaviat a dormir, però abans d'anar a dormir, en el balcó que teníem allà a Barcelona, ficàvem un gibrell ple d'aigua, després un altre gibrell ple de trossos de pa dur que havíem estat guardant durant d'allò, els camells. I a més, després ficàvem a la taula, ficàvem 3 gots de xupito i bombons. Escolta'm, i al matí següent els reis ho agraïen, perquè no quedava res. S'ho fotien tot. L'aigua a vegades sí que quedava una mica d'aigua, però el xupito i els bombons estaven tots buits. Això és el que m'agradava més. I després, per Reis, una cosa que m'agrada molt, com ho fèiem a casa de ma mare i anava venint tota la família, perquè era la casa on estaven els meus avis, doncs venia tothom allà. Jo el que recordo molt és que va haver un moment, em penso que és a partir dels 8 anys o així, que vaig començar a demanar caixes de Lego, perquè els tentes ja era més difícil de trobar i així vaig començar a demanar caixes de Lego. Aleshores, quan es feien aquelles sobretaules interminables de gent gran que parla, com ara nosaltres, que estem parlant de coses que un xaval 20 anys més jove no sap de què collons estem parlant. La Graciela, per exemple. Per exemple, no sé que les conec. Pues jo, quan hi havia aquestes sobretaules i que començaven a parlar, perquè te acuerdas del abuelo, pues jo agafava, m'anava a la meva habitació i a l'estona de 2 hores muntava el Lego i aleshores el rei que m'havia regalat aquell Lego era com, hòstia, ¿ya lo ha acabado el niño? Ya sale aquí con el Lego, ¿sabes? A tocar las narices. Era molt impacient amb això. I de regals que em van marcar, ja l'heu dit, a mi em va marcar molt el barco pirata de Playmobil i en el seu moment la Master System 2. Van ser 2 coses que em van marcar molt. I tenia per aquí, jo encara conservo joguines d'aquestes, encara es venen, joguines d'aquestes que no es mouen i m'encantaven. Los snorkels. Los Snorkels, una gran serie de animación. Ahora se habla mucho de Bob Esponja, pero estos son los buenos. I tenia també els pitufos i això, els barrufets. I sempre m'han agradat molt i els he anat guardant. Aquests sí que els he anat guardant. I, hòstia, els tenia aquí a casa guardats en una caixa i un dia el meu peque, l'Artur, va trobar... Jo vaig pensar, veurà això i l'ho tirat. No, doncs són de les joguines, no les que més, però de les joguines amb les que més juga.
Però jo aquests ninotets els posaven a la mona. Sí. Exacte, La mona de Pasqua. Sí, però jo en demanava també. Aquests ninotets els col·leccionava de la mona, de turno, no? Jo, mira, Us en faig un que em penso que té uns... He calculat abans, deu tenir uns 32, 33 anys. És aquest. un Garfield. Garfield! I el mateix any em van regalar aquest, pensant-se que era un Garfield, però no. ¿Quién es este personaje? Isidoro. Isidoro, ¿eh? Es genial, es el rey de la Isidoro es genial, sí. Tu que ets de Franco, per trobar aquests ninos hi ha una botiga, a vegades, com vinc cap a la Bookman, hi ha una botiga de Sant Pau. I en tant en tant encara m'hi entro i deixa'm veure els ninos. I encara Siglo XXI es diu la botiga. Sí. Des de fa 40 anys. O sigui... Quan era petita, bueno, us ho comprava. Ara els he buscat. He aconseguit un parell de Spidermans remenant a treure la caixa a la senyora. Quin vols dir, nen? Encara en dic nen. Em treu la caixa i dic, jo començo a remenar per allà. He trobat un parell de Spidermans remenant en el segle XXI. No, és que són, escolta, que tenen 30 i pico d'anys i que aguanten, eh? És això, els Legos també aguanten. Ho hem de buscar, És això, aquestes figures de Marvel no sé què. Sí, sí. ¿Quién quiere uno de estos que valen 5.000 euros? No, hombre, no, esto es más chulo. Ara parlo d'això, però que aguantin, no sé si, em penso que ja em van parlar, que aguantin, y yo tengo esto, que es una reliquia del pasado. Madre mía. Vale? Jo tenia uns 13 anys quan jugava això, no li he canviat mai les piles. I atenció. No sé si ho sentiu. Sí, sí. Sí, sí. Continua funcionant perfectament. Puc continuar matant a los conejitos perquè funciona. Y yo tenía esto es inmortal. Esto es, vamos, no sé, es Casio, ¿no? Pues eso tiene tarda y rebota. Però no li has canviat mai la pila, Mireia? Mai. De fet, no sé ni com es canvia. Pues jo tinc un Tamagotchi que tampoc li he canviat la pila i aguanta encara. Pues com això deu ser de la mateixa família, és Casio? Sí, però clar, és que són tinta integrada, han de moure molt poqueta cosa. I, hombre... Bueno, molt poqueta cosa, Marcos, però, joder. No, han de moure molt poqueta cosa. I jo, la pila, darrere hi ha una part rodona, tens un tornavís de punta plana, gires, es treu i... Hi ha una rodona amb una creu. No. Mireia, no dos montis. No es como el mío. Yo tenía un que también tenía... Se carga con amor, jo no sé. Porta 20 anys tancat, no saps el que pot sortir d'aquí dintre. Sí. Otra pandemia. Cada conill que mata són 10 kilovatios en la pila. Ah, coño, pues així fet, perquè m'ha passat hores, Mira que a mi els jocs d'aquests no m'acaben d'apassionar massa. Pues chico, jo amb això m'hi passava hores, matando pájaros. La maquinita zombie. Totalment. Seguim. Ai, perdó, és veritat. ¿Ya estás, Franchu? Yo sí. Pues, Sergio. Yo siempre... A ver el jovenzuelo que cuenta. Perdona. No, a ver, empieza Marcos, empieza. No, venga. No, yo me acuerdo siempre de que siempre una Navidad la pasaba aquí en Portbou, con la familia de mi madre, y en San Andreu de la Barca con la familia de mi padre. Pero siempre, como por el trabajo de mi padre, siempre he estado moviéndome por toda la geografía española. Siempre con mi madre tenía la tradición de que el día 24 siempre íbamos a la primera sesión de una película en el cine, la que yo quisiera, siempre. Y después, cuando salíamos de ahí, pues siempre íbamos a una tienda de cómics y me dejaba pillarme pues los cómics que yo quisiera, 10, 15 cómics. Wow. Y eso siempre me acuerdo que me hacía mucha ilusión. Después, siempre odié los Playmobiles. No sé por qué siempre me traían el pirata de los Playmobil, la granja, el burdel de los Playmobil. Me da igual. No me gustan los Playmobil. Reyes Magos, maldita. Si no te lo pongo en la carta es porque no me gustan. No me gustan. No. Y bueno, me acuerdo que siempre pedía... películas en VHS, siempre, todos los años, porque claro, antiguamente veías una peli en el cine y hasta al año no te salía en VHS. O sea, claro, la peli sí.
por ejemplo, la peli que veías en una Navidad, hasta el año siguiente que fuera Navidad no salía. O sea, tienes que ir un poco con... Me acuerdo de eso. Me acuerdo también de los Micro Machines. Los Micro Machines. También me acuerdo de los Caballeros del Zodiaco. También, que eran aquellos con la cajita que se abría y le tenías que ir montando la armadura. ¿Qué más? Libros también. Tuve la época típica de pedir libros, que siempre de Barco de Vapor y todos estos. ¿Qué más? Juegos de la Master System 2. Que lo bueno es que, claro, siempre tenías o en Reyes o en cumpleaños. O sea, tenías que estar medio año con un juego. Y si ese juego que pedías por la portada era bonito y después era una morralla, pues realmente lo amabas como tal, como si fuera una obra maestra, porque no tenías otro hasta dentro de medio año. O sea, te tenías que quedar con ese fuera cual fuera. Por suerte, Playmobil nunca sacó un juego de la Master System. Y para acabar, lo que más cariño tengo, y todavía lo guardo, es un primo que tuve, que en el 90... Pero sácalo del cajón al primo. Sácalo del cajón al primo. No, coño. Esperad, hombre. Ahora que voy a contar lo de esto. No, un primo que tenía en San Andreu de la Barca, y siempre había dos cosas que él tenía, que yo siempre que iba a su casa, que era más pequeño yo, siempre jugaba. Que era el castillo de Grayskull y el castillo de la montaña de la serpiente de Skeletor. Y siempre me acuerdo que siempre jugaba con él, siempre veíamos He-Man cuando estaba en la tele con los Transformers, etc. La lástima fue que él en verano sí que estaba jugando conmigo, pero esas navidades ya no las puedo pasar con la familia porque el pobrecito falleció. Y esas navidades, los Reyes me trajeron el castillo de Grayskull y la montaña y el castillo de la montaña de la serpiente de Skeletor, y eran los castillos de mi primo, y todavía los guardo en casa de mi madre, y sin duda cada vez que los veo es... Mira que soy muy antinavideño, y es cierto, pero eso realmente me da mucha ilusión y lo guardo con mucho cariño, y sin duda si tuviera que elegir un par de juguetes serían esos. Y ya está. Pero lo que estás contando trasciende la Navidad ya. O sea, ya no creo que sí, pero a mí me recuerda, como yo, es verdad, soy muy Grinch. La verdad, no sé si los Playmobil tuvieron algo que ver con eso, o el Scalestri que nunca pedí y me trajeron. Pero, ¿sabes? Pero eso siempre me recuerda a esa época navideña, es decir, de yo ser con 5 años, no saber que yo pensaba que eran nuevos, y en realidad dicen, no, ha sido tu primo que ha hecho una carta a los Reyes Magos, los ha visto, y ellos te han traído los castillos, y la verdad es algo que le tengo mucho cariño. Llega. Uf. Qué bonito, gracias por compartirlo. Que yo soy muy friega y muy pava. No. Tranqui. No, pero los guardo y les tengo mucho cariño, y espero, como algunos sabéis, que el día de mañana estos castillos dejen de estar en donde están y que los pueda jugar un pequeñín, una pequeñina. Qué bonito. Con ellos. Eso és lo xulo, claro que sí. Graciela! Bueno, deixem aquí, no? Ara, després d'això... Ahora voy a quedar como una egoísta de mierda. Me gustaban los Playmobils. Con els que no Playmobils. No, aviam, com heu dit vosaltres, al final els joguets eren el de menys i era tota la tradició, no? El quedar amb el meu cosí o així, perquè jo també, al ser filla única, tampoc tenia germans i així, clar, normal. I passàvem amb els meus tios, amb els cosins i de més. I de joguets tampoc et diria, perquè era més de Barbies, jo, per aquella època. Vull dir que... O m'inventava les coses, vull dir que jo agafava un recollidor d'allò i deia, esto es mi gato. Vull dir, amb imaginació a tope. Ja quan vaig ser una mica més gran sí que vaig començar amb els Legos. I era això, els tenies i els muntaves en aquell moment i ja et fa. No sé, tampoc, ja t'ho dic, és més això, no? La tradició, el tió, tot això més que els joguets en si. Vale. I què opineu dels mitjons, calcetes i pijames? És el regal obligat de les àvies. Sobren. Sí. Jo no recordo que me'n fessin mai d'aquests. Toboso, estás muteado. Oh. ¿Eh?
És que l'he vist fent un... Y yo... Ya está, ¿no? Sí. No, tú no, Andús. Digo que sobran, esos regalos son para otro momento. No. Però estan, els reis sempre et portaven això. Jo tenia col·leccions de pijames. Jo porto des de que tengo uso de razón dormint amb una samarreta. Jo haig de dir que quan han arribat pijames o bates o mitjons és perquè en calien. Sí. I sabatilles també. A mi em A calien. mí me feñan la trampa de que, mira, te han regalado ropa. Ya está. Digo, no, ya está, ¿no? Yo quiero juguetes, cago en la leche. La ropa me la puedes comprar en otro momento. ¿Qué frase más asquerosa esa, de que te han regalado ropa? Déjate de ropa, hombre. ¿Dónde está el juego de la Master System? Ahí está, hombre. ¿Dónde està el Sonic 2? Jo, per exemple, el Reis no, però clar, fins ara havien cagat el tió amb la meva filla, però ara ja té 17 anys i ara el cagarem amb la meva neboda, no? I pel tió, quan li demanem coses al tió, jo i el meu cunyat som els primers que diguem que no sigui red tèxtil, que porti algú de ferro o semblant. Red tèxtil, sisplau, senyor tió. Algo magnético o digital. En Sergio ens parlava d'en He-Man. Jo recordo haver jugat amb els meus cosins o haver heredat algun joguet també d'ells, el He-Man, que es movia de cintura cap avall i el deixava anar i tornava tot sol a la seva posició, com si hi hagués alguna goma dintre. La tenia. Tinc aquesta imatge. I vosaltres vau viure a l'època del Micronova, Astronova, Quimicefa... Sí, por favor. Yo tenía un Quimicefa, pero el de marca blanca. Jo, una cosa d'aquestes de química, el fill d'un col·lega no sé com ho va fer, va tenyir tota la paret de blau a casa seu. Ara, no em diguis què va fer. Tu que deies això dels ninos dels barrufets, jo me'n recordo que a la meva germana cada any li portaven 2 o 3 barrufets diferents, i en tenia un pilot. I va haver un any que li van portar la casa dels barrufets. Oh, jo la vull. Era un bolet enorme. És molt guai. Encara Jo recordo la casa dels barrufets. Jo vaig tenir-la. I se la van portar per la meva neboda, per la seva filla, i esclar, era una passada, perquè l'obria, no tenia molt de joc, el bolet, però va tenir una caseta, i me'n recordo que tenia unes branes que representaven que eren de fusta. O sigui, era una passada el bolet aquell gegant dels barrufets. Jo amb el Naturnova, jo tenia el Naturnova, perquè els meus avis tenien una casa al campo, i hosti, els animals del camp, pobrets, van patir el meu Naturnova. Em dedicava a agafar tots els bitxos que pogués. Això sí, amb guants o pinces, a mi em fa molt de fàstic. Sempre m'ha fet fàstic. I aleshores feia lluites, jo què sé, agafava una abella i una... Eres el bon. No és una mica psicòpata, I els hi vas fer una cúpula? 2 entren, 1 centre, no? Sí, 2 entren, 1 sale? Amb una ensaladera. El trueno. 2 entren, 1 sale. Y a vegades deia, bueno, pues me voy a comer, a ver qué hacéis. Y després tornava a veure si quedava algun viu. Que cabrón. Pensava que s'havien portat. Pensava que s'havien portat i no. Mira. Ah, doncs jo el vaig tenir, aquest. Aquí pot sortir tot, espera't, Redoble. Uau, no l'havia vist mai, jo, aquest també. Puja, oh, que guai. Hòstia, és guapíssim. Veus? Les branes que et deia, veus? Les seves baranes. Anaven aquí. La seva cuineta, tenia cuineta i tot, espera't, En sèrio? Amb la seva olla. Mira, aquí. Deies que anaré els Reis. El que he dit abans ho trec. Oh, que mala persona. La seva finestreta. És molt loco, eh? Sí. És molt de l'època. Al final... Sí. Mira, la ximenalla és una passada, la ximenalla. Quan en Francho ha dit això de la capsa, que té coses guardades, jo crec que tots tenim una capsa com aquesta, amb tonterietes. Vull dir, mira, els dinosaures aquests de plàstic que també la mama, del mercat de dijous de la roba, diu que hi havia figuretes d'aquestes, sempre et portava una. El Gremlins transformado. Aquest el tenia tothom. Jo el tenia aquest també. Jo no, perquè no m'agradava. No, tu no el tenia. La pájara loca. Jo tinc aquest. Mira.
Tenia l'Astèrix. Primo! Cotxes. Aquest cotxe està fet caldo, però si el mullaves, li canviava el color. De color. Jo també En tenia. funció de l'aigua Yo también calent o tenía, fred. sí. Quina marca El era? auto de lavado era, que se lo metías Sí. dentro y cambiaba el color de... Sí, sí. Jo. Y pasaba de un naranja a un rosa. Sí. Era una cosa muy... A un color raro. Sí. Els tinc tots dos, eh? Aquest el tinc jo. Bueno, nois, jo tinc que desconnectar. Molt bé, no, sí, ho deixarem aquí. Perquè l'Asgard està dient, bueno, tio, nos vamos a hacer piso, no? Sí. No, si no, hauré de ser un il·legal, per tant, jo desconnecto i no vull ser un il·legal. No, ho deixem aquí, ja portem una horeta, vale? Jo crec que hem parlat dels jocs de les nostres infanteses. M'ha agradat recordar Molt guai. els moments, m'ha agradat escoltar les vostres anècdotes, molt divertides y sensibleras, Sergio, guai, lo dicho, gracias por compartirlo, i ja està, vull dir, ens despedim també dels oients, dels espectadors de YouTube, ens veiem l'any que ve amb més i millor i us espero veure tots, vale? No ens falleu. I recordeu, paz, amor i croquetes. Adéu. Adéu. Bon Nadal.